Escolteu, on està la Nerea? Un altre cop estic jo aquí sol. Que no, que estic aquí. Nerea, on estaves? Estava mirant les pel·lis que van recomanar al podcast de drogues, que són superbones, eh? De debò, jo no les he pogut veure. Estava preparant el programa. Què portem avui? Avui portem política. De debò? Parlarem d'economia, de No, lloguers... escolta això. Què és? Ah, el festivalet? Quin festivalet? Que sí. Ho organitzen els de So. Anem a veure-ho. Sepa lo mucho que te quiero, aunque no te vuelva a ver. Llevamos aquí desde la 1 montando el festivalet y llevamos este proyecto pues un mes y medio o 2 meses trabajando desde el año pasado. Bueno, no, más, 3 meses. Hoy estoy en la mesa de monitores, que en este caso actuará, bueno, es mesa de monitores, pero no hay monitores en este concierto. Lo que vamos a usar son que cada músico lleva in-ears, que sirve para que cada músico se escuche una mezcla personalizada, los auriculares, y así evitamos acoples en el escenario, o sea, al quitar el sonido del escenario. Si no existieran ni los monitores ni los in-ears, los músicos en el escenario no podrían escucharse y al no escucharte no puedes tocar bien y no puedes seguir el tempo. El truco de los in-ears también es que, en este caso no, pero en grupos más profesionales se pueden enviar el metrónomo y así nunca se pierden y todo el grupo va uniforme. Yo tengo celos del agua y del veintecito que a ti te peina, y por los celos también. Estamos los de sonido y los de producción trabajando en el festivalet. Producción se ha encargado de contactar con los artistas, pedirles los riders y tal, y nosotros puramente del montaje. Las palabras son... Pel tema del festivalet, el tema del contacte va ser molt senzill perquè uns dels tècnics ja tenien un grup d'amics que són els que portaran i nosaltres no ens vam encarregar de contactar perquè com que ells eren íntims vam pensar que seria més còmode que directament parlessin l'un amb l'altre, que no que ens fiquéssim nosaltres com a tercers. Amb el DJ ja ha passat el mateix, per tant ha estat un tema del que no ens hem encarregat gens. I tema horari, doncs, ells ja tenien un horari establert, per tant, com a productores han vigilat que les jornades no se la passin amb el festivalet i que ells tinguin tota aquesta part de la tarda lliure perquè tothom pugui vindre i disfrutar-lo. Per altra part de produ no hem fet gaire més, la veritat. Hem vigilat que els horaris estiguessin bé i que ells tinguessin, bueno, que no tinguessin més dificultats a part de preocupar-se de quina hora han de muntar o no. Como banda solo viene una, que es un grupo de música latina, formado de 4 personas, y luego viene, después cuando acaba el concierto, viene un DJ de techno. Y ya está, ese es el line-up completo del festival. Resumen muy rápido, estoy haciendo que todas las PEAs, que es lo que escuchará el público, funcionen bien, estén equilibradas y el público pues tenga una buena experiencia en el festival. Teníamos el problema de que el Sidefield LR no sonaba nada y hemos estado un rato mirando, pensamos que era el cable, hemos cambiado el cable y al final con el routing hemos descubierto que teníamos 4 sidefields porque cada sidefield lo trataba como L y R, entonces hemos puesto uno en L y el otro en R y al final ha funcionado. Hoy tenemos menos presión ya que lo montamos ayer. Vamos más tranquilos, con mucho tiempo y hemos montado 2 veces ya este set, así que lo llevamos bastante bien. No hemos tenido muchos problemas. En el bajo directamente desde Colombia, Nelson, un aplauso para él, por favor. Y acaba de ser papá también, cuidado.
Buah, quina passada! Cada edició se superen més, eh? I mira que és la tercera, quan portin 10... Sí, la veritat que ha estat superguai. De fet, a mi la banda que més m'ha agradat, com es deia, la Trifàsica. Ai, a mi m'ha agradat més el DJ Wartor aquest. M'hauria quedat veient-los, però hauríem de presentar la següent secció. Sí, que la veritat s'està fent tard. Que per cert, quina és la següent secció? Sí, és l'entrevista al Sindicat de Joves Treballadors. Li podré preguntar sobre el món laboral, els drets laborals dels joves... Ostres, que guai. Doncs anem a veure-ho. Avui estem amb Alberto Jurado, un membre d'Acció Jove que forma part del Sindicat de Comissions Obreres de Catalunya. Avui parlarem una mica sobre temes sociopolítics que afecten el jovent. Benvingut. Hola. Per començar, et volia preguntar què és Acció Jove, per la gent que no ho sàpiga. Vale, Acció Jove formem part del que és el primer sindicat del país, que és Comissions Obreres, i el que som és la part que respon per tota l'afiliació menor de 35 anys. És aquella part del sindicat on dinamitzem i també formem i generem vincles amb tota l'afiliació que és menor de 35, independentment del seu sector econòmic i del seu territori. Ok. I quines serien les lluites que més defenseu o que seguiu a dia d'avui? Bueno, que seguim a dia d'avui. A veure, entre el jovent treballador, el primer de tot que veiem és que estem patint uns salaris que són molt baixos, que no ens arriben pel nostre dia a dia. Vull dir, arribar a fi de mes és un repte per la gent jove, ja sigui per si sea la compra, habitatge, però també, sobretot, per temes de parcialitat. Parcialitat no desitjada, perquè el que hem notat és que molta gent jove treballa, però el problema és que cobra menys que la gent adulta, sobretot perquè treballa menys hores. I treballa menys hores sense voler-ho. Jo, quan estava a l'hostaleria, em trobava moltíssima gent que estava amb contractes de 20, 25 hores i, òbviament, li agradaria treballar 40 hores. Però no era possible tenir aquesta opció. Llavors, al final, acabaven cobrant més perquè treballaven de jornada menys temps. També tenim problemàtiques amb les pràctiques, quan es cobren, quan no es cobren, l'estatut del becari, que està allà, que s'ha quedat aturat. Però aquestes serien com les problemàtiques més grans. Per una part, els seus baixos, la parcialitat no desitjada, les pràctiques i l'accés a l'habitatge. Vale. I hem vist també que feu una crida a l'emancipació juvenil. Quines creus que serien les mesures que serien imprescindibles que apliqués el govern per tal de que això fos possible? Quan parlem d'emancipació juvenil és la creació d'un projecte de vida autònom, no? Que és una mica el que esperem de quan som persones adultes. És a dir, un projecte que sigui en el que jo em desenvolupi amb autonomia. Amb això, el primer fonamental és tenir un habitatge. Vull dir, si estem compartint pis fins als 30 anys, és impossible que estem considerant l'emancipació juvenil, no? Llavors, l'accés a l'habitatge seria la primera de les accions. Després, fins ara veiem com hi havia un problema molt gran amb la temporalitat de la gent jove, amb els contractes, que això sí que és cert que després d'aquesta reforma laboral que va haver-hi fa uns anys, la temporalitat ha baixat, tot i que ara estem mirant també problemes que hi ha amb els períodes de prova, que moltes vegades són com la porta d'entrada de contractes temporals encoberts, però sí que hem vist com s'ha reduït la temporalitat i el problema és sobretot aquest que parlàvem abans, la parcialitat, que sí que seguim tenint un problema de parcialitat, de que no arribem a treballar la jornada completa i, per tant, no arribem als sous de jornada completa. I vosaltres, des d'Acció Jove, quines serien les accions que feu ara mateix per intentar com solucionar aquesta situació? Primer de tot, fer molta pedagogia, nosaltres com a sindicat de classe, que és com ens referim nosaltres, perquè defensem el que és la classe treballadora en tot el seu espectre, sense importar territori, sector econòmic, i també perquè la defensem dins els propis centres de treball i també fora, perquè de poc serveix pujar els salaris un 5% si el lloguer et puja un 2%, no? Sí. Llavors, què fem nosaltres des d'Acció Jove? El primer de tot, el que fem és empoderar l'actiu juvenil sindical que tenim perquè també tinguin aquesta veu, es reforci aquesta veu amb les seves problemàtiques, l'empoderem mitjançant formacions i també generant espais on puguin tenir una veu i incidir directament en les prioritats del sindicat. I què més fem? També treballem colze a colze amb les pròpies federacions, que són les divisions per sector econòmic que tenim dins el sindicat. Llavors, per exemple,
els mestres estan a la Federació d'Educació, els professors també. Llavors, si detectem en un sector econòmic concret una problemàtica, tenim aquesta comunicació directa amb aquesta part del sindicat i realitzem col·laboracions de manera directa. Ok. Hem vist que a l'última assemblea d'Acció Jove vau tractar temes com feminisme sindical o solidaritat internacionalista. Podries dir-me quina relació hi ha en aquests temes amb la lluita laboral o social? Té tota la relació. Perquè al final, com deia, nosaltres som sindicat de classe. Vull dir, nosaltres el que defensem és la millora i aconseguir unes condicions dignes per la gent treballadora. I això és el centre de treball que és fonamental quan negociem pujades de sou, millores de les jornades, dels contractes, però també fora. Cistella de la compra i aquesta mena de coses també. El sindicat té un paper força important de diàleg amb les diferents administracions. Llavors, dins d'aquest paper, el que estem sobretot és en un horitzó de transformar la societat, de tornar-la més justa. I aquí veiem com s'ha demostrat que el motor principal del canvi que hem vist aquests darrers anys ha sigut el feminisme. El feminisme ha impulsat un canvi transversal i increïble dins la societat cap a una societat més igualitària i més justa, amb una justícia real i efectiva. Llavors, si estem imaginant horitzons i estem imaginant societats més justes, el que té sentit és que aquest feminisme, aquesta lluita no va sola, aquesta lluita ha d'estar acompanyada amb el feminisme, lluita antiracista, lluita contra l'emergència climàtica. Llavors, és seguir per aquesta línia de dir, nosaltres el que defensem, quan defensem els drets de les persones treballadores, és defensar un horitzó de condicions millors. Llavors, en aquest sentit, hi cap tota mena de lluita social. Per això també som un sindicat que ens considerem sociopolític en aquest sentit. Val, clar. I nosaltres, que som estudiants, ens interessa també saber una mica sobre les manifestacions. Ens podries dir com s'organitzen tant les vagues com les manifestacions? Vale. Tant les manifestacions com les vagues són eines de pressió, no? Durant el dia a dia, la persona sindicalista està acostumada a una negociació constant, ja sigui per millores salarials, millores a la jornada laboral o qualsevol problema concret que pugui sortir del teu propi centre de treball. Llavors, en aquest sentit, nosaltres, clar, hi ha dos agents a aquesta negociació, perquè per negociar es necessiten mínim dos agents. Per una part tenim la branca sindical i l'altra pota seria la pota patronal, que les patronals són les associacions d'empresaris, són la representació dels empresaris. Llavors, quan tu estàs fent aquesta negociació hi ha un conflicte d'interessos molt gran. El conflicte d'interessos per part dels treballadors i dels empresaris. Això és una cosa, és l'ABC del sindicalisme. Llavors, per una mica desencallar aquestes negociacions tenim les eines de pressió, que són manifestacions, concentracions, o l'eina més potent que tenim, que és la vaga. La vaga és el moment en què s'atura la producció i on demostrem la idea principal d'un sindicat, que sense les persones treballadores no hi ha producció. Que si nosaltres som qui produeix i que genera riquesa, hem d'estar en el debat de com es distribueix aquesta riquesa, no? Llavors nosaltres ho fem de baix a dalt. De baix a dalt. Si estem defensant la democratització de la societat i del sistema, ho hem de fer també amb nosaltres mateixos, amb els nostres procediments. Llavors, nosaltres ho fem des de baix cap a dalt. Del conflicte que sorgeix del propi centre de treball, aquesta preocupació va escalant cap al sindicat i és on comencen a fer-se assemblees de les persones treballadores, on es discuteixen aquests temes que estan preocupant i mirant com es poden desencallar aquestes negociacions. De vegades, amb unes manifestacions o concentracions que puguin mostrar aquest suport d'una demanda concreta, es considera que ja n'hi ha prou, però de vegades es va a la vaga, a aturar completament la producció i aquí fer directament una prova de força per demostrar que el que estem defensant és prou seriós com per prendre-s'ho amb el pes que té. Clar, i com animaries tu el jovent a participar en aquestes eines que teniu, com seria la vaga? Doncs mira, ho faria de diferents maneres. Primer d'una vessant, diré, més de solidaritat, no? En el sentit que potser no és la teva pròpia situació que estàs vivint en aquest moment, però aquí és una mica un exemple com passa moltes vegades a classe, no? Quan tu vols canviar un examen perquè et va malament, si ho dius tu sol i li dius al professor o professora, no aconseguiràs absolutament res, perquè estàs tu sol i al final ets una persona davant de tota la classe, no canviaran per tu. Però si de sobte
o convences o aconseguis trobar més gent que està en la mateixa situació que tu i al final sou un grup, o fins i tot tota la classe que esteu demanant això, és molt més fàcil que canvi el professor o professora aquest examen, perquè es té la pressió de tota la classe. Llavors, en aquest sentit, la solidaritat és fonamental, perquè potser tu avui no tens aquesta problemàtica específica. Anem a parlar. Pensem que les pensions no tenen res a veure amb joves, que sí que en tenen, perquè parlar de pensions és parlar de sous que tenim avui. Si tenim sous baixos, cotitzem poc per les pensions del futur. Però bueno, pensem que ens pilla una cosa molt llarga. Potser nosaltres no aniríem mai a una manifestació per l'expansió perquè pensem que és molt lluny, però el dia de demà fem una manifestació per l'habitatge perquè no ens puguem pagar el lloguer i aquí sí que volem que vingui tothom, no? Aquí sí, perquè és el nostre problema. Llavors aquí, igual que nosaltres esperem la solidaritat de tothom, nosaltres també hem de posar de la nostra part, perquè com persones individuals no anem enlloc. I aquesta és l'idea del sindicat, organitzar la gent treballadora. Soles no anem enlloc. Doncs bueno, moltes gràcies, això seria tot. Espero que et vagi molt bé el 4 de març. I, bueno, espero que us hagi agradat i ens veiem a la propera. Moltes gràcies. Ala, Nerea, no sabia que el sindicat organitzava coses tan guais. Sí, la veritat que m'ha sorprès un munt. I saps què més m'ha sorprès? L'escenari virtual que han fet les de 3D. Sí, les de 3D són unes cracs. Fan coses superguais, que si escenaris virtuals, videojocs i moltes coses més, eh? Sí, sempre ho fan superbé. Algun dia les convidem a un cafè. Em sembla bé, però ja no serà a la cantina de l'institut. Per què no? Que no has vist les notícies? No, per què? Perquè llavors la pròxima secció serà per tu. La Mercè ha començat el seu propi informatiu... Sí, deixa'm dir-ho. Vale, digue-ho tu. Us deixem amb les notícies. Doncs moltes gràcies, Nerea, per la introducció. Jo sóc la Laura i avui estic amb la meva companya Liri. Hola, Liri, com estàs? Doncs molt bé, i tu? Molt bé. Sí, doncs potser ara deixes d'estar-ho amb aquesta primera notícia, perquè és... Uf. I és que s'està comentant que després d'unes votacions del Consell d'Estudiants es vol canviar la cantina per una casa de postes. Tenim el nostre reporter al pati per veure què en pensen els nostres estudiants. Ens escoltes? Molt bones, Liri, t'escolto perfectament. Ara mateix ens explicarà el nostre entrevistat el que pensa d'aquest tema que ha ocorregut avui i ens explicarà completament la seva idea i què està passant. Bueno, doncs la veritat és que jo estava per aquí passejant, fent les meves coses, quan de cop i volta van aparèixer unes persones i van tancar la cantina i es van portar màquines de joc. Ho he escoltat, però vostè què pensa d'aquest tema? Com li incumbeix? És molest? És necessari? Què pensa vostè? Bueno, depèn de la persona, no? A mi em sembla bé perquè així tinc l'oportunitat de duplicar el que em van donar a la beca. I, bueno, l'únic problema que puc trobar en aquesta situació és que em quedaré sense menjar. Doncs ho hem escoltat. És un tema problemàtic, molest, necessari, no ho sabem. Continuarem el següent programa. Doncs això sí que no m'ho esperava, Liri. Potser la setmana que ve ens hauríem de passar a veure si aconseguim duplicar la beca. Ostres, doncs sí, és bona idea i podríem anar, tot i que amb responsabilitat, que el casino sempre guanya. Meh. Pues passem a la següent notícia, que ara sí que sí, ens hem de posar una mica més seriosos, ja que el poble de Siena ha entrat en una guerra directa amb França, per un tuit d'un noi que deia: les pomes de França són una merda. Prefereixo menjar-me 100 panses al dia que una sola poma. Doncs bé, això a la ministra de Defensa de França no li ha agradat gens. I tenim un vídeo d'ella explicant-ho. Oui, on est conscient qu'on n'est pas la meilleure entreprise de pommes, mais quand même, c'est pour ça qu'on va envoyer 300 militaires chargés de armes avec des raisins, et on va voir si cette fois-ci ça va lui faire rire au mec de Twitter. Ni la poma de Newton va causar tant enrenou com la d'aquest noi. Mai has pensat què hagués passat si en lloc d'haver sigut una poma hagués sigut un coco? Seria curiós. Ostres, doncs la veritat no em paro a pensar en aquestes coses. Però parlant de coses que cauen, el rei emèrit Joan Carles I ha visitat el zoo de Barcelona causant una estampida d'elefants. Tenim en directe el nostre reporter amb un home que ho ha viscut molt de prop, ja que mentre passejava amb la seva família no només s'ha trobat amb el rei emèrit, sinó que també amb un grup d'elefants que semblaven bastant emprenyats. Hola, bona tarda. Estem aquí al zoo de Barcelona perquè fa unes 2 hores ha corregut una estampida d'elefants per culpa de la visita del rei emèrito. Estem aquí amb el Joe Johnson, que ha vingut amb la seva àvia. Explica'ns, ¿qué ha ocurrido exactamente? Pues iba todo muy bien, una visita muy tranquila con mi abuela y de repente ha aparecido Juan Carlos, el rey emérito, y vamos, los elefantes se han vuelto locos, han empezado a reventar la jaula y se ha producido ahí una estampida impresionante. Hemos intentado grabarlo, pero la policía nos lo ha quitado y de hecho mi abuela creo que sigue dentro.
Bueno, esperem que la teva àvia estigui bé i aquesta és tota la informació que tenim de moment. Ens veiem. Joder, Liri, sembla que algú està jugant a Jumanji aquí a Barcelona. Però bueno, fins aquí l'informatiu de Fent Campana. Ens veiem a la propera edició amb més notícies i actualitat. Tornem amb la Nerea i el Ferran. Nerea, què fas? Que com estem a l'episodi de política, m'he preparat un petit discurs pel comiat. De veritat? Va, digue'l. Públic de Fent Campana. Ens ho hem passat molt bé en aquest episodi, amb el festival, hem après amb l'entrevista i ens hem informat amb l'informatiu. Però, malauradament, aquest episodi ha arribat a la seva fi. Nerea, t'has deixat el més important, El què? l'acomiadament. Però bueno, ja el dic jo. Nois i noies, ens veiem al proper episodi de Fent Campana!